Dins d'aquest àmbit, l'oposició de Felanitx proposa una rebaixa de les dietes i dels sous dels regidors com a mesura d'estalvi pels comptes municipals. Durant 2010 destinarà 455.000 euros a les remuneracions dels càrrecs polítics i assignacions dels partits. La proposta plantejada per Unió Mallorquina, Bloc i PSC-PSOE pretén que la quantitat destinada als polítics no superi el 2% del pressupost. És a dir, que enguany s'haurien de retallar uns 60.000 euros. En el proper ple es presentarà la proposta que inclourà la supressió dels contractes d'assessors i la dedicació parcial dels regidors. També es planteja reduir a només una les comissions informatives i que només quatre regidors tinguin dedicació exclusiva, però sense cobrar dietes per assistència als òrgans de govern. Degut a totes les notícies que venen, que l'Ajuntament pues, baixarà un poquet el sou de lo que són els polítics, no volem caure en la tentació de que se pugui baixar, en certa manera, però que després se pugui contratar un altre polític i arribem en el negoci del peix ferit. No? La proposta que fem és d'una reducció de lo que l'Ajuntament de Felanitx dedica en els seus polítics i crec que és una proposta raonable, racional i que pot durar durant molt de temps i que deixa ben coberta la iniciativa política en aquelles àrees que són estratègiques. Redimensionar les dietes, redimensionar la representació fent una comissió informativa que serà molt menys costosa per les àrees municipals i al cap i a la fi, sobretot, que cobrin els que fan feina. I mentrestant,